Hola, em dic Anic Puig i sóc violinista del Liceu. I jo i la meva mare us hem preparat un estàndard de jazz molt maco que es diu Fly Me to the Moon. Però no us oblideu! Els músics del Liceu estan amb tu. Fly me to the moon and let me play among a star. Darling, kiss me.